els valors de l'atenció primària eren els que eren d'alguna manera més compatibles amb la manera que jo tenia de veure la medicina, no?, i d'entendre la salut, perquè em va semblar el lloc on es feia una medicina més humana i em va agradar molt la relació propera i de confiança que tenen aquí en els centres d'atenció primària els professionals de la salut amb els seus pacients. El metge de família és el metge en majúscules. És un metge que no només sap de coses, d'òrgans, de patologies, sinó que sap de les persones a les que atén al llarg de la vida, que acompanya, que aconsella. És el metge que serà el referent per tota la vida dels seus pacients. Un consell que donaria i que a mi em va servir molt és parlar amb les residents i amb les metgesses, buscar contactes, que estarem encantades de resoldre qualsevol dubte o qualsevol por i qualsevol inquietud, perquè jo també les vaig tenir, però un cop estic aquí estic 100% convençuda que la medicina familiar i comunitària és la millor especialitat i que vaig prendre la bona decisió.